Començo les meves garrofes, que no seran pas moltes, doncs fins i tot a les estrofes la crisi dona voltes. El comerç, el turisme i la indústria s'han enfonsat. Hem caigut en un forat més profund que un abisme. Mireu si no és mentida, ja veieu com ha acabat. Amb un govern de pacotilla, ara ja l'han jubilat. I ja veurem el Zapatero. Pot tenir els dies comptats. I si el canviem per la Carbonero ara que té els pits operats? I si voleu merder, sens dubte el tema millor és parlar del bullader de la nostra televisió. Cables tallats, il·legals, nous canals com si res. I és que per aquests barals no ens guanyen ni TV3. Fins i tot m'ha dit algú, pel tema s'ha interessat Benet Jornet, que és un guru de les sèries de Ben Dinar. Per quan s'acabi la riera ja prepara un nou guió d'una sèrie entretera, Berga i la televisió. El Corpus ens va enduir amb la Patum televisada. Tot el país va gaudir de la nostra festa estimada. El Rumbo l'explicava, l'acompanyava la Dolors, l'Espartac no hi desentonava, un bon equip de narradors, que des de la Berruga estant feren sentir com cal el cor de la plaça veterana al ritme del tabal. Mentre vagi la Ribera van un ritme tan calmós que fins i tot se'ns espera sense farino gloriós. I pregava el guim amb devoció, que no hi hagi un tocat de l'ala que se'ns encengui la bengala i ens desguerri la funció. I algun veí espavilat va fer un bon calador, tenint de rellogat un camp en el seu balcó. No em vull pas oblidar del recargolat monument. Això sí que és admirar, banyes que paga la gent. Quina sopa de lletres, de noms n'hi ha pilots, fets amb unes lletres estretes, que si et vols trobar no ho pots. Per tant, no hi pateixis cap. I les obres, anem fent. El que tenim s'ha d'allargar, hem d'anar ocupant la gent per la crisi trampejant. Com a exemple de Durada, Rasa dels Molins sens fi, doncs abans estarà acabada la Basílica d'Andalí. Ostres! Ho anem fent i desfent, com allà el Pere III. Com veureu, en un moment, grans cues i un bon merder. Altres obres hem començat, els carrers i les voreres, t'hi pots quedar encimentat si al costat t'hi esperes. Hi ha una colla de primera, busquen qualsevol moment per reclamar en falera allà a l'Ajuntament. Van trobar el recolzament d'uns empresaris necessitats, que com que són bona gent, els tenen ben embaucats. Tots junts a reclamar a la casa gran nit i dia. A mi m'heu de pagar, si no us foto l'alcaldia. I apa, alcalde interventor, cap a Can Fanga a l'instant, a demanar algun dineró allà a la casa gran. Com ens diuen amb ironia, aquí no hi ha caler. Només us escoltaria si fóssiu del PSC. Farem, si cal, 3 novenes a Sant Artur gloriós, que ens eixugui les penes amb diner bontós. Ja els tindrien tots invertits, de projectes no ens en falten. Són uns nois molt decidits que l'oposició exalta. D'aquests no en vull parlar, doncs algú es podria ofendre. Ara hem de pair un sopar sense els ànims encendre. I anem fent via cap al portal. A la crisi diguem prou, que tinguem un bon Nadal i per tots un bon any nou.